Confraria Verge dels Dolors. La Confraria Verge dels Dolors és una de les confraries de major antiguitat i de major devoció de la Setmana Santa crevillentina. Els seus orígens es remunten al segle XVII, quan ja en el paratge denominat el Calvari es celebrava una trobada entre la Verge Dolorosa amb acompanyament de dones i un Crist crucificat portat i acompanyat per homes. Imatge tallada per l'escultor Mariano Benlliure el 1946, participa cada divendres sant en la cerimònia de les Tres Abraçades, al costat de les imatges de Jesús Nazareno, Santa Dona Verònica i Sant Joan Evangelista. La Dolorosa processiona cada dimecres i divendres sant, acompanyat d'uns de nombrosos cors populars que entonen les marxes Stabat Mater o Bolsomens i Ploras Ploravit. Però si hi ha una característica que li dona un caràcter diferenciador a la Verge dels Dolors és el septenari que se celebra cada any en el seu honor, una tradició arrelada en el temps que pot considerar-se el pòrtic de la Setmana Santa crevillentina. Durant els 7 dies anteriors a la Setmana de Passió, en el temple de la Nostra Senyora de Belén, el poble de Crevillent canta els dolors de Maria.